Ple intens avui al Consell de Mallorca, com hem dit en portada. Hi havia dos punts forts damunt la taula, la protecció definitiva de la zona d'esguix i la modificació pactada amb el Partit Popular del Pla Territorial de Mallorca. Des de primera hora del dematí ha seguit la sessió la nostra companya Mireia Balasch. Bon dia, Mireia. Com ha anat aquest llarg debat? Hola, molt bon dia, Jordi. Ha estat realment un debat intens. De fet, la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, ha valorat la jornada d'històrica. Diu que plens com aquest bé valen una legislatura i ho ha repetit diverses vegades quan després de les votacions s'ha col·locat davant dels mitjans. Posta. Aquest era el moment en què PSOE, Bloc i Unió Mallorquina aprovaven la protecció definitiva de l'indret d'Esguix al municipi d'Escorca. El Partit Popular ja ha votat en contra i el seu batlle, Antoni Gómez, ja ha dit que emprendrà accions contra el Consell. Primer per via administrativa, tot i que no descarta la penal. Acusa l'equip de govern de prevaricació. Nosotros vamos a recurrir, evidentemente, a la vía judicial para defender pues, lo que entendemos que son nuestros derechos. Es decir, vamos a recurrir a la vía contenciosa para intentar que se mantenga la calificación de suelo urbano y vamos a recurrir, vamos a estudiarlo, incluso la vía penal. La presidenta del Consell, Francina Armengol, considera que la protecció d'Esguix és indispensable per poder preservar la Serra de Tramuntana. A més, ha recordat a Gómez que té una llicència suspesa. El que sí que està clar és que el batlle d'Escorca va donar una llicència per fer un poble de plurifamiliars en el placó de la Serra de Tramuntana. Unió Mallorquina ha permès amb el seu vot favorable la protecció d'aquest enclau de Lluc. Qui va proposar la desclassificació fa quasi dos anys va ser precisament Unió Mallorquina, per tant, amb aquesta siguent conseqüents, lògicament, avui no podrem fer altra cosa més que votar aquesta desclassificació. Segons el Bloc, està clar que aquesta zona al costat de Lluc és un fals urbà. És tan clar que és un fals urbà com que Cala Tuent, molt més consolidada que Esguix, va poder ser declarada sòl rústic pel PTM del 2004 per unanimitat, perquè aquest punt es va votar per unanimitat, senyors del Partit Popular. La moció del Partit Popular, que pretenia descartar les construccions plurifamiliars i reduir el desenvolupament urbanístic, no ha prosperat. La desclassificació del Guix ha estat possible gràcies a Unió Mallorquina i la modificació del Pla Territorial de Mallorca gràcies als vots del Partit Popular. La formació majoritària, l'oposició, considera que és molt positiu per Mallorca que es puguin eliminar totes aquelles àrees de reconversió territorial que comportarien un major creixement. Unió Mallorquina considera que aquesta eliminació podria ser insegura jurídicament i per això hi ha votat en contra, encara que no està l'únic motiu del seu vot. Som aquí i podem aprovar amb una ampla majoria la supressió d'aquestes operacions urbanístiques és perquè els partits que integram el Bloc ens vàrem oposar el mes d'octubre passat a acceptar un preacord que hi havia PSOE-UM per poder desenvolupar algunes ARTs. No entenem la comèdia que se fa suprimint TRTs i al mateix moment tornant a crear les ARTs amb un nom diferent, com la de Sant Llorenç on Cervera, la de Marratxí Palma, la de la central del Cudi. Això és com ha dit, això vol enganar a la gent i han de dir les coses pel seu nom. Estem, per tant, satisfets de l'acord alcançat, acord que va més enllà d'aquesta aprovació inicial, perquè hi ha coses que s'hauran de polir, i la tramitació d'aquesta modificació número 2 haurà de permetre polir-les, i posa de manifest que quan es vol es poden arribar a acords importants en matèries tan sensibles com el territori. Gràcies. Els promotors que tenien aquestes desitjos de poder fer aquestes construccions a dins les àrees de reconversió territorial, lògicament, alguns supòs se defensaran via judicial, com ha passat històricament. Nosaltres tenim la tranquil·litat jurídica de nostres informes que ens avalen. La modificació del pla territorial estableix de manera definitiva les hectàrees de què disposa cada municipi per créixer, enumera quines zones estan més protegides a causa del seu valor paisatgístic i fixa els criteris de sostenibilitat que s'han de seguir per millorar les carreteres de Mallorca.
Després d'anys de polèmica, PSIC, PSOE, Bloc i el PP al Consell de Mallorca han acordat eliminar 19 àrees de reconversió territorial, és a dir, zones rústiques que podrien haver-se urbanitzat a canvi de desclassificar zones urbanitzables o eliminar edificacions obsoletes. Així, es suprimeixen 21.000 noves places turístiques i residencials. Es protegeix l'entorn de Cala Carbó i Cala Sant Vicenç, a Pollença, Serenal de Llucmajor i l'àrea de Son Craver, a Marratxí, entre d'altres. Tampoc es farà la demolició de l'hotel Don Pedro, a Pollença, que hauria suposat la construcció d'una urbanització a Campos. Al municipi campaner, però, l'Ajuntament podrà construir 720 noves places turístiques. La modificació del pla territorial crea noves àrees d'intervenció paisatgística, com són l'entorn del monestir de la Real i l'abocador de Son Reus, que està destinat a desaparèixer. Aquests espais es consideraran rústics i qualsevol actuació urbanística haurà de tenir el vistiplau de la Comissió d'Urbanisme de la institució. Temes territorials a part, tots els consellers del Consell de Mallorca han estat d'acord en sumar-se a les recomanacions de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i rebaixar-se el sou. Això es tradueix en que la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, veurà rebaixat un 9% el seu salari. La resta de càrrecs públics, com portaveus, consellers o vicepresidents, ho faran entre un 6 i un 8%. També davalla un 15% la dieta que tots els els consellers perceben per assistir al ple, que a principi de legislatura es va fixar en 1.500 euros. El Bloc ha estat molt crític amb aquesta rebaixa i el PSIC ha recordat que estem en temps de crisi i ha augurat que les coses continuaran empitjorant i, per tant, és necessari estrènyer-se el cinturó. Un tema que no s'ha tractat en el ple d'avui és el del reconeixement de crèdit, unes partides que estan fora del pressupost i que no fa falta que passin per intervenció jurídica. El tema ha quedat posposat. Hem d'esperar al juliol per saber si el ple aprova o no aquestes partides. Això és tot des del Consell de Mallorca, on fa escassament 10 minuts ja ha acabat un dels plens més importants i intensos d'aquesta legislatura. Moltes gràcies, Mireia, per aquesta completa informació. Des del Consell de Mallorca, nosaltres continuem. La presidenta, Francina Armengol, també ha anunciat que convocarà tots els partits per debatre sobre el model audiovisual de l'illa. Ha estat durant la Junta General de Ràdio i Televisió de Mallorca, en la qual s'han aprovat els comptes anuals de 2009 i s'ha rebutjat la sol·licitud del Partit Popular per incloure d'urgència un punt que suposava la destitució de la directora general de l'ENS. Pel que fa als comptes, el Partit Popular ha alertat sobre l'efecte negatiu que pot tenir una possible indemnització a l'empresa que va resultar adjudicatària de la construcció de la seu de Ràdio i Televisió de Mallorca i que finalment no es va fer. El portaveu popular, Pedro Álvarez, ha explicat que l'empresa va presentar una demanda que, tot i que els auditors consideren que té poques possibilitats de prosperar, suposa un risc d'11 milions